El món de la moda a Catalunya, avui, es troba, jo crec, en una posició en alça, tot i que pugui donar la sensació de que això no és així, i que estem en un entorn de dificultat, o que la moda ja no és un sector prioritari com havia estat a casa nostra. Barcelona i Catalunya és avui un pol de convergència de moltes escoles que es dediquen a formar excel·lents professionals en el camp de la creació, del disseny, de la moda, de la fotografia també, i per tant, de la mateixa forma que Catalunya és un referent, per exemple, en el món de la medicina, o és un referent en el món de les escoles de negoci, creiem que estem en el bon camí per, si continuem fent la feina com darrerament l'estem fent, perquè ho sigui també en el camp de la creació des d'un punt de vista formatiu. Tenim aquí a casa nostra les grans multinacionals, vull dir, les grans empreses buscades arreu del món, com pugui ser Mango, com pugui ser Desigual, com pugui ser Custo Barcelona, això amb una branca, com pugui ser Pronòvies, Rosa Clarà amb una altra. Estem parlant d'icones realment del món de la moda que pensen, que neixen aquí a Barcelona, que tenen els seus centres de decisió i de creació aquí, i pel que fa als dissenyadors i pel que fa a tot un altre, jo crec molt important, un segon nivell d'empreses amb no tant nom internacional ni amb tant nivell de facturació, però tremendament importants, d'aquí de casa nostra, que estan cada cop fent millor producte. El que estem fent des del govern de la Generalitat és una aposta contundent per sumar el disseny, la creació, en el món de la producció. D'ajuntar, per exemple, el món de la creació artesana en el món de la producció. Agafar la quantitat que tenim de bons dissenyadors parlant àmpliament i de bons productors de petita escala, que tots ells estiguin mostrant les seves coses amb les plataformes més potents internacionals. El món de la moda, ens agradi o no, a mi m'agrada que sigui així, i m'agrada, evidentment, el món de la moda té una component de glamour. Sense aquesta part de glamour, les altres coses no funcionen. Però el glamour aquest no ha de fer perdre, en cap cas, la vessant empresarial i la vessant del retorn. Avui per avui, una passarel·la ben feta, és un gran aparador internacional. Vull dir, fins i tot aquell que més detesta els vaivens de la moda, quan veu una imatge d'una passarel·la, s'hi fixa. Per tant, aquesta, diríem, és la punta de l'iceberg, és la punta de llança, però, òbviament, no pot estar tot abocat sobre aquest únic vèrtex, sinó que ha de ser allò que ens permet a sota tindre la base de la piràmide que està aguantant i donant aquell punt. Què estem fent darrerament? Estem, diríem, fent diversos jocs a la vegada. O sigui, juguem amb els espais en els que us portem a terme. Portem a terme el 080 Barcelona Fashion amb espais emblemàtics de la ciutat, cada vegada diferents, perquè estiguem ajudant en certa mesura també la promoció turística. No podem, hem de pensar que aquí acreditem aproximadament 500 periodistes. Aquestes imatges estan a tot el món. Per un periodista sectorial acostuma a estar situat en un sector i no veu la resta. Donar-li un altre espai és justament obrir-li els ulls en un altre país, en una altra ciutat. Vull dir que aquesta barreja, diríem, d'agafar la moda com a element que ens ajudi a la promoció turística, a la promoció empresarial i, sobretot, el de dir, bé, aquesta inversió que en un moment es fa
quin és el retorn que està tenint, quins milions d'euros hi han de facturació a darrere, quantes persones empleades directament depenen, quines són les facturacions directes i indirectes. Quan parlàvem abans d'aquestes empreses líders que tenim aquí a casa nostra, una d'elles, una sola empresa d'elles a Barcelona té treballant més de 900 persones. Ajudar a la internacionalització i a la visualització d'una empresa com aquesta és ajudar que realment una mà d'obra que s'emplea directament en la ciutat, i parlo de la ciutat de Barcelona, però és que si agafem l'àrea metropolitana hi tenim molts milers de persones que depenen i treballen en aquest sector en el qual utilitzem aquest recurs passarel·la com a element per aparèixer i estar singularitzats en els mass media. Evidentment ha estat objecte de comentari o de dir, com pot ser que sota un mateix paraigua o en una mateixa passarel·la hi tinguem una persona que comença, un dissenyador que comença o una empresa que factura centenars de milions d'euros i que està a tot el món. I són junts per dues raons. La primera, perquè les dues coses són de casa nostra i d'un mateix sector, la primera. I de la mateixa manera que quan aquí a casa nostra vam començar a viure i a fruir del ressorgiment, diríem, d'una bona cuina o d'una cuina ben feta, i teníem com a paradigma el número 1, el número 1 a nivell de preu, el número 1 a nivell de tot, i que la majoria de mortals no hi han anat mai, o no hi va anar-hi mai, ni a dinar ni a sopar en aquell restaurant. Però en canvi va ser, i va, en aquest cas, l'Adrià i tots els altres cuiners, el Santi Santa Maria, el Xalan Roca, tots els que venen darrere, han ajudat a crear, diríem, un segon nivell i un tercer nivell molt potent. En aquest cas, nosaltres aquí tenim aquests primers nivells, a nivell de potència tractora, que han de, si ho sabem fer-ho bé, no han d'ofegar en cap cas els que comencen, aquell que té la possibilitat, li brinda la possibilitat d'estar a sobre d'una passarel·la, al contrari, sinó que gràcies a que tenim aquests tractors hi ha una munió de persones que poden veure les propostes d'algú que si no existissin aquests altres, amb certesa que no el venien a veure, perquè encara no té aquella força ni aquell atractiu. Jo crec que s'ha de veure des d'una altra perspectiva. O sigui, és evident que una empresa, com qualsevol de les quatre que comentàvem com a grans, no necessiten per res cap tipus de suport. I haig de dir més, jo crec que en el balanç del que és el que aporten o què és el que se'ls dona, la balança està molt decantada a favor de què és el que aporten. Per què? Perquè el fet que convergeixin en el 0,80 Barcelona Fashion totes aquestes empreses és posar en valor un sector. Home, a veure, que el senyor de Custom al 0,80 presenti una colla de productes amb un cert avant-match del que presentarà a New York, home, i jo sóc un dissenyador que començo i desfilo una hora abans que Custom, home, doncs no està malament, o 2 hores abans, o el mateix dia, o el dia després, o el dia abans, vull dir que tant li fa perquè en la premsa la tenim tot aquí. Vull dir que sovint de vegades quan un no està en una posició una miqueta més baixa o que comença pot creure que el gran ja no necessita ajuda. És veritat, és que al gran no se li dona l'ajuda. És el gran que ajuda, en aquest cas, a que tota la màquina tingui molta més potència.
Molta més, des de tots els punts de vista.